Acostumes a menjar ràpid i amb distraccions? Menges impulsivament sota la influència de les teves emocions? Com menges? Segons el que et demana el cos o segons el que et diu la ment? Soc l'Alba Alonso d'albalonso.com i et presento el pròxim curs de Mindful Eating online per aprendre a menjar d'una manera conscient i així establir una relació sana i satisfactòria amb el menjar. En aquest curs no et parlaré d'aliments bons i dolents. Tampoc t'oferiré cap mena de pauta nutricional, ni et diré què i quan has de menjar. En aquest curs farem una mirada al nostre interior. Aprendrem a desactivar el pilot automàtic que sovint fa que mengem impulsivament i connectarem amb la pròpia saviesa interna del cos per decidir què, com i quan menjar. A través de diferents pràctiques i de meditacions guiades basades en el Mindful Eating, que vol dir menjar amb atenció plena, descobriràs una nova manera de menjar que augmentarà la teva satisfacció i eliminarà els sentiments de culpa que sovint acompanyen l'acte de menjar. A més, aprendràs a cuidar-te i a relacionar-te amb tu mateix o mateixa d'una manera més amable i compassiva. Per apuntar-te a aquest curs només has d'entrar a la meva web, que és albalonso.com, i allà trobaràs tota la informació completa del curs i et podràs inscriure. Si tens qualsevol dubte em pots contactar per correu electrònic o per WhatsApp. Estic convençuda que aquest curs marcarà un abans i un després en la teva manera d'alimentar-te. I no només et servirà per aprendre a menjar d'una manera més conscient i satisfactòria, sinó que et permetrà experimentar aquests mateixos efectes en els altres àmbits de la teva vida. Espero trobar-t'hi.